En un examen de llengua, per a obtindre bons resultats en la part oral i escrita i per evitar la repetició de la mateixa paraula, fem servir els sinònims. En el vídeo d'avui us presentaré els sinònims de 10 paraules, que els utilitzem amb freqüència i quasi al final del vídeo us he preparat un joc. Molt bé, comencem. Els sinònims de la paraula afrontar són agafar el bou per les banyes, anar a l'orsa, plantar cara, donar guerra, estar a les dures i a les madures, fer cara a i fer front. Els sinònims de la paraula agradar són caure en gràcia, caure en grat a algú, fer-li pesa a algú, entrar-li per l'ull dret a algú, ballar-li l'aigua als ulls, fer el pes, fer gràcia i fer goig. Els sinònims de la paraula alba són a l'aurora, a punta d'alba, a punta de dia, a punta de sol, a trenc d'alba. Aquesta és una expressió que vaig utilitzar-la en l'examen 02 de valencià en la part escrita. A trenc de dia, al cant del gall i al sol eixit. Per a tindre un bon ús de la llengua, us recomano aquests 3 vídeos sobre barbarismes. I continuem amb els sinònims de la paraula aproximadament. I així tenim a barrisc, a ull, al ras, a pes, en gir de, entorn de, més o menys i prop de. Els sinònims de la paraula trafegat són anar de bòlit, anar de cucurulla, anar a tope, anar escopejat, traure el fetge per la boca i enfeinat. Em fa moltíssima il·lusió presentar-vos aquest quadern d'estudi anomenat Tinc l'assolit de valencià, on trobareu totes les coses que vaig aprendre, des de vocabulari nou, locucions, refrans i frases fetes, fins a paraules i excepcions, sinònims, connectors i tota mena d'estratègies que em van ajudar a desenvolupar adequadament la part oral i escrita de l'examen, així com els punts més importants de gramàtica. A més, tindreu tòpics d'exàmens dividits per categories i models de les redaccions que vaig fer. Ara continuem amb conversar. I els sinònims de conversar són arreglar el món, fer-la petar, donar conversa, donar corda a algú, donar taba, estar a raons, fer petar la xerrada i passar paraules. Els sinònims de la paraula desentendre són amagar el cap sota l'ala, fer el discret, fer el paperot, deixar córrer alguna cosa, no arribar la sang al riu, engegar algú a la quinta forca, enviar algú a porgar fum i enviar a algú o alguna cosa a la porra. Així tenim els sinònims de la paraula desorientat. No saber quina és la mà dreta, a cegues. A les palpentes, no saber per on navega, a l'endevi. Anar venut, no saber per quin mar navega i anar a la deriva. Així tenim els sinònims de la paraula detalladament. I els sinònims són a boca plena, amb pèls i senyals, fil per randa, sense faltar-hi res, en detall, per peces menudes, pas a pas, pèl per pèl. Els sinònims de la paraula dificultosament són a empentes i rodolons, amb penes i treballs, amb prou feines, de tombollons. A males penes, a si caic i allà m'alce, a dures penes i fer tentines. Ara passem amb el joc. Què vol dir anar a l'orsa? Afrontar, desentendre aproximadament o casualment. Així és, la resposta correcta és afrontar. El sinònim de la paraula fer goig és agradar. El sinònim de la paraula a trenc d'alba és alba. El sinònim de la paraula a barrisc és aproximadament. El sinònim de la paraula anar de cucurulla és atrafegar.
El sinònim de fer petar la xerrada és conversar. El sinònim de enviar algú a porgar fum és desentendre. El sinònim de a les palpentes és desorientat. Els sinònims de fil per randa és detalladament. El sinònim de tombollons és dificultosament. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. En el pròxim vídeo us presentaré la tercera part dels sinònims. Si us ha agradat aquest vídeo, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. I us espero per ací en el pròxim episodi.